Al costat nord de l'aeroport de Barcelona es troba Sant Cosme. I aquí és on transcorre la vida de les nostres protagonistes, un grup de dones grans anomenades les Dones Sàvies. El Cinema Capri ha estrenat el documental de les Dones Sàvies de Sant Cosme, un recordatori a la lluita constant que ha protagonitzat aquest grup de dones per ajudar a millorar el barri de Sant Cosme. Esto para todas creo que es un sueño, porque este es el resultado de hace casi 50 años una lucha feroz que tuvimos con el barrio para que nuestras viviendas fueran dignas y nuestros hijos fueran educados en colegios como tenían derecho. Y este es el resultado de hoy, que nos parece un sueño y muy contentas. L'acte, ple d'espectadors emocionats, ha comptat també amb la presència de la periodista Mercedes Milà. El més important per mi és que elles considerin que estan fent alguna cosa important, que se sentin partícips d'una acció ciutadana important i que la seva vida té sentit en relació amb els altres. Des de l'Ajuntament s'ha recordat que el documental és també un projecte de GATS, el grup d'associats pel treball sociocultural. Nosaltres cada cop estem més contents des de l'Ajuntament que GATS faci coses com aquestes, no només passar la pel·lícula, sinó fer-lo amb gent. Fer una pel·lícula és difícil, però sobretot una pel·lícula que parla de gent amb gent. En aquest sentit, l'associació GATS ha valorat molt positivament la projecció al Cinema Capri. Aquest missatge que donen, que dones, com expliquen elles, no? que pràcticament ja quedaven per estar assegudes amb un parc, no? I transitar amb la tardor de la seva vida, poden canviar les coses, no? Poden donar missatges que poden arribar a persones que tenen la capacitat de canviar el món. No? S'han empoderat i estan dient aquí estem, no? Des de Sant Cosme cap al món, i si hem estat capaços de contribuir amb les millores del nostre barri, doncs podem contribuir amb que tot el món millori, que totes les persones puguem viure més lliurement, més feliçment, no? I més dignament. També s'ha aprofitat per projectar el vídeo del projecte La Primera Pedra, una acció concreta que pretén remoure consciències i promoure la pau. Es para todo el acto de la piedra, a ver si tenemos aportación, tenemos ayuda para poder levantar vivienda para muchísimas personas que vienen de fuera y no tienen donde vivir. Y esa es la, y eso es lo que más necesita toda la gente. Aquestes són només algunes de les iniciatives que realitzen les Dones Sàvies per ajudar a millorar el món i sobretot el seu barri.